tal? Molt benvinguts. Comencem ja el tercer programa de Pica Lletres, com sempre, des de l'Escola Municipal de Música de Victòria dels Àngels. I m'acompanyen aquí a la meva dreta de l'escola del Centre Àgora, la Laura, també, i el Pol. Un fort aplaudiment per tots tres. I a la meva esquerra, del Centre Sant Gabriel, grup A, tenim a la Cris, el Guillem i a la Paula. Fort aplaudiment. Bé, de seguida comencem, però us explico que són 5 nivells, com ja sabeu, i progressivament aniran incrementant la dificultat de cadascuna de les proves. Compteu tots vosaltres, us les repartiu vosaltres mateix, te les dono a tu, Cris, 3 vides, us les poseu aquí en la mà, i en cas de que us equivoqueu, us la retiraria. Esperem que no passi, però bueno, sempre va bé tenir-les. Les posem aquí. Ja teniu tots les vostres vides, així que podem començar i anem cap al nivell 1. Comencem per tu, Laura. Són 10 punts cadascuna de les paraules, màxim 5 lletres, verb en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem amb la primera paraula. Joia, joia. Joia. J-O-I-A. Correcte. Un aplaudiment. Molt bé, Laura. Cris. Ficar. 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 F-I-C-A-R. Correcte. Laura. Estel. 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 E-S-T-E-L. Correcte. Guillem. Dansa, dansa. Dansa. D-A-N-S-A. Correcte. Pol. Cera, cera. Cera. C-E-R-A. Correcte. I Paula, la última per tu. Ídol, ídol. Ídol. I amb accent tancat, D-O-L. Correcte, molt bé. Podem passar de nivell i anem cap al nivell 2. Ara sí, les paraules compten 20 punts i són de màxim 8 lletres. Comencem. Malaté, malaté. Malaté. M-A-L-E-T-E-R. Correcte. Cris, gratitud, gratitud. Gratitud. G-R-A-T-I-T-U-D. Correcte. Indecent, indecent. Indecent. I-N-D-E-C-E-N-T. Correcte. Atents per aquí. Vàlida, vàlida. Vàlida. V-baixa amb accent L-I-D-A. Correcte. Atents. Utopia, utopia. Utopia. U-T-O-P-I-A. I la darrera paraula d'aquest nivell? Obtenir, obtenir. Obtenir. O-B-T-E-N-I-R. Molt bé. Acabem aquest nivell 2 i passem a l'embarbussament. Repartim els sobres per vosaltres. L'heu de llegir. Llegiu-lo bé, amb atenció, i heu de triar un de vosaltres, la de llegir en veu alta, vocalitzant, i se sumarien 25 punts. En el cas de que no ho feu bé, tampoc passa res, perquè aquests 25 punts ni es perden, ni resten, ni res de res. Comencem per vosaltres, ho teniu? Sí. Doncs endavant. El que consumeix es consumeix en el consum, com el tabac es consumeix en el seu fum. Molt bé. 25 punts. Vosaltres? Ja heu triat qui ho fa? Doncs endavant. Estic, estac, estac, estic. Estic, estacat a casa Castell d'Estac. Incorrecte. T'has embarbussat. T'has embarbussat amb un parell de paraules. No passa res. Continuem, un fort aplaudiment. 25 punts que us emporteu vosaltres, que continuen sumant, i podem passar al nivell 3. Ara les paraules ja són 30 punts, però es comença a complicar perquè màxim 10 lletres. Comencem. Mercaderia, mercaderia. Mercaderia.
MERCADERIA. Correcte. Cris, descansar, descansar. Descansar, descansar. Vale. DESCANSRA. Incorrecte, has invertit l'ordre de les dues darreres lletres. Primer va la A i després la R i no pas a l'inrevés. No passa res, traiem aquesta primera vida. Però continuem. Venim per aquí, Laura, atenció. Enrevessat, enrevessat. Enrevessat. ENRAVBAIXA. Incorrecte, incorrecte, entre la R i la B baixa. La vocal que hi va és una E, no pas una E. Traiem aquesta primera vida, gràcies. I continuem per aquí. Econòmica, econòmica. Econòmica. ECONO amb accent obert, MICA. Correcte. Som-hi. Adquisició, adquisició. Adquisició. A, D, Q, U, I, S, S, I, C. Incorrecte. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb una sola S. Traiem la primera vida. No passa res, traiem aquesta vida, però continuem i l'última paraula d'aquest nivell 3, que és per tu, Paula. Formiguer, formiguer. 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 Correcte. L'endivinalla ara és la prova del polsador. Llegiré una endivinalla i que primer premi el polsador, a veure si la respon. Si us equivoqueu no passa res i canviem d'equip i a veure si l'encerten. Anem a per la primera, 25 punts. Què és allò que fa el bou quan surt a prendre el sol? Us la torno a repetir. Què és allò que fa el bou quan surt a prendre el sol? Què pot ser? Què pot ser? Què? Us ve al cap? Què podria ser? A casa, sí, a casa sempre segur que ho saben. El públic, jo crec que per les cares que tenen també ho saben. Sí. Oi que sí? Però no digueu res, vosaltres no podeu. Si no, quedaria per incorrecte. Us ve al cap? Us la torno a repetir? Voleu que us la torni a repetir? Última vegada, eh? Què és allò que fa el bou quan surt a prendre el sol? Compte enrere, 3, 2, podeu arriscar. Vale, per aquí. Pol. Pues prendre el sol. Prendre el sol. Anem a escoltar. A veure, una mica de silenci, escoltem. Què ens diuen? No, aquesta resposta no és correcta. Ben provat, però rebot. Rebot, cap a l'altre. Proveu. Us la repeteixo. Necessiti? Què és allò que fa el bou quan surt a prendre el sol? Què és? Vagejar. Arrisqueu. Vagejar. Anem a escoltar. Doncs tampoc la solució d'aquesta endevinalla és el que fa el sol, el que fa el bou quan surt a prendre el sol és ombra. Bé, no passa res, encara podeu guanyar 25 punts més. Silenci, presteu atenció. Anem. Ben provat, però continuem, falta una i encara podem sumar aquests 25 punts. Una mica de silenci, sisplau. Té dents i no mossega, puja el cap com el vi. El que és, m'ho sabries dir? Torno. Té dents i no mossega, puja el cap com el vi. El que és, m'ho sabries dir? Recordeu que podeu arriscar, no passa res. Molt bé, així. Què és? Un poll. A veure. Comprovem, anem a veure. No, incorrecte. Aquesta resposta no és correcta. Però està bé, arrisca. Rebot. A veure, vosaltres. Us la torno a repetir. Té dents i no mossega. Puja el cap com el vi.
El que és, m'ho sabries dir? Necessitem una resposta ja? Arrisqueu. L'alcohol? A veure, comprovem. Incorrecte, no, tampoc. Tampoc és correcta aquesta resposta. La solució d'aquesta endevinalla és ben senzilla. És la pinta. Bé, no passa res. Continuem. Continuem. Ara, arribats fins aquí, anem a recomptar a veure quants punts heu aconseguit cada equip. Anem a escoltar a veure què ens diuen. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. L'Àgora de Sant Cugat ha aconseguit sumar fins ara 145 punts. I el grup A del Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar-ne 150. Quants ànims us donen al públic? Molt bé, doncs continuem i anem ja cap al nivell 4. Ara les paraules són 40 punts, però com deien ja es comença a complicar perquè màxim 12 lletres poden arribar a tenir. Comencem per aquí, Laura. Preparada? Patogènica. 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 P-E-T... Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una A, no pas una E. No passa res, traiem aquesta vida i venim per aquí. Si hi ha alguna paraula que no enteneu, em podeu demanar ajuda i jo us l'acabo de repetir i us la puc definir també. Anem-hi, Cris. Nutricionista. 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 N-U-T-R-I-C-I-O-N-I-S-T-A. Correcte. Laura, atenció. Silenci, sisplau, que si no, no sentirà la paraula, la Laura. Incanviable, incanviable. Incanviable. I-N-C-A-N-V-I-A-B-L-E. Correcte. Guillem. Desordenaré, desordenaré. Desordenaré. D-E... S-O-R-D-A-N-A. Incorrecte, la vocal que hi ha entre la D i la N no és una A, és una E. Venim per aquí, l'última paraula per vosaltres d'aquest nivell 4. Justificació, justificació. Justificació. J-U-S-T-I-F-I-C-A-C-I-O amb accent tancat.
I ara l'última per tu, Paula. Aixugar vidres, aixugar vidres. Si vols ajuda. Ajuda. Sí? Anem allà. Rasclet de goma que serveix per aixugar o netejar els vidres. Aixegar vidres. Aixugar vidres. Aixugar vidres. E-I-X-U-G-A-V-I-D-R-E-S. Correcte, molt bé. Acabem aquest nivell 4, ja l'hem superat i anem cap a la frase feta. Us llegeixo un context i després m'heu d'explicar a veure què vol dir aquesta frase feta del context que us llegiré. Comencem per vosaltres. El context és: no troba feina perquè no sap anglès i no en pot aprendre perquè no té diners. És un peix que es mossega la cua. Què vol dir en aquest context ser el peix que es mossega la cua? 25 punts són, en el cas de que s'equivoquin, el torn és per l'altre equip. Sisplau, aneu, si podeu retirar els cabells cap enrere, perquè així us veig també els noms i que se senti bé. Els cabells cap enrere, si podeu, així. Us la repeteixo. No troba feina perquè no sap anglès i no en pot aprendre perquè no té diners. És un peix que es mossega la cua. Què vol dir ser el peix que es mossega la cua? Necessitem una resposta, si no, haurem de fer rebot. Vol dir ser un cicle tancat. Cercle viciós, vols dir? Eh? Un cercle viciós que mai s'acaba? Sí. Anem a comprovar. Ara per vosaltres. Context. Jo em vaig fer del partit de bona fe, però ja m'ha caigut la vena dels ulls. Tothom hi va per treure'n alguna cosa. Què vol dir caure la vena dels ulls en aquest context? Són 25 punts, recordeu, que vosaltres ja els heu sumat. Us la repeteixo el context. Jo em vaig fer del partit de bona fe, però ja m'ha caigut la vena dels ulls. Tothom hi va per treure'n alguna cosa. Caure la vena dels ulls, què vol dir? Que s'ha donat compte del que està passant. Comprovem, a veure què ens diuen. S'ha donat compte, bueno, també podríem entendre que ha vist la realitat, no? Per exemple, s'ha desenganyat. Comprovem a veure què ens diuen. Correcte, molt bé. Tots dos equips sumen els 25 punts i amb aquests punts acumulats anem ja per al nivell 5. Ara sí, ja les paraules compten 100 punts. També són més llargues, però més puntuació. Comencem? Preparades per aquest nivell? Ja estàs preparada? Primera paraula. Universalització. Universalització. El mateix que abans, si necessiteu ajuda, m'ho demaneu i jo us dono una definició. Universalització. UNIVERSALIZACIO amb accent tancat. Correcte. Cris? Migpensionistes. Que estan a mitja pensió en una escola, és a dir, que mengen a l'escola però dormen a casa seva. Migpensionistes. MIGPENSIONISTES. Correcte. Laura. Falconiformes. Falconiformes. Ajuda. Pista. Classe d'ocells rapinyaires diurns de mida mitjana o petita, bec corbat, ales estretes i punxegudes i cua llarga. Falconiformes. FALCONIFORMES. Correcte. Guillem? Pluridisciplinari. Pista.
que engloba diverses disciplines. Pluridisciplinari. Pluridisciplinari. P-L-U-R-I-D-I-S-C-I-P-L-I-N-A-R-I. Correcte, molt bé. Anem amb tu, Pol. Farmacologia. Farmacologia. Repetim. Farmacològica. Farmacològica. Ara sí. Farmacològica. F-A-R-M-A-C-O-L-O, amb accent obert, G-I-C-A. Correcte, molt bé. Ara la darrera paraula ja d'aquest nivell 5, Paula. Cantussegéssim. Cantussegéssim. Pista. Imperfet de subjuntiu. Nosaltres cantéssim a mitja veu. Cantussegéssim. Repeteix la paraula abans de lletrejar-la. Cantussegéssim. C-A-N-T-U-S-S-E-J-E amb accent obert. Sí. Incorrecte, anaves molt bé, però aquesta lletra no és una J, és una G i la E sí que porta accent, però és tancat. La teníem al comodí, però de totes maneres ja hem acabat aquest nivell 5. Ningú s'ha eliminat, o sigui que un aplaudiment, no?, per els dos d'aquí, per haver arribat fins aquí. Doncs ara que ja hem acabat, com ho heu vist? Fàcil, nerviosos, com? Nerviosos, però ara ja està, no? Ara ja, descans, hem arribat fins al final. Vosaltres també nerviosos? Ara ja, descansar i anem a escoltar a veure quina és la puntuació que heu fet tots els equips. Laura de Sant Cugat ha aconseguit sumar al final del programa un total de 550 punts. Molt bé. I el grup A del Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar al final del programa 455 punts. Molt bé, també. Molt bé, tots dos equips. Anem a escoltar a veure com està el Picar Ranking. El Picar Ranking, conformat pels quatre centres, pels quatre grups que han fet millor puntuació fins ara, resta de la següent manera. En quarta posició, el grup B dels Maristes Rubí amb 465 punts. En tercera posició, el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. En segona posició, l'Institut l'Estatut de Rubí amb 540 punts. I en primera posició, l'Àgora de Sant Cugat amb 500. Molt bé, doncs moltes felicitats a vosaltres, que de moment esteu en primera posició. També moltes felicitats a vosaltres, moltes gràcies. I ens acomiadem amb aquests forts aplaudiments i fins al proper programa de Picar Lletres i un fort aplaudiment.